Bon dia. Amb el tutorial d'avui el que volem és mostrar-vos com podem valencianitzar el nostre programa Audacity. Sabeu que Audacity és un programa que és gratuït i compatible amb tots els sistemes operatius i que permet enregistrar àudio en totes les seves formes. Podem enregistrar la nostra veu, efectes sonors, músiques, etc, i això, a més, combinar-ho amb una opció multipistes. Bé, doncs, en principi tenim així la versió per defecte en anglès. Esta és la versió per a una de les versions per a Apple, i el que farem serà entrar així en la pestanya d'Audacity, en Preferences, i aleshores el que trobarem serà que se'ns ha obrit la Interface, i en Interface trobem de seguida Language. Està, ja dic, per defecte en anglès, i nosaltres el que voldríem seria això, o bé tenim l'opció de posar-ho en català o de posar-ho en valencià. Diguem-ne que aquesta opció està igual que en euskara, tenim així també dues opcions, o que en portuguès també tenim el portuguès de Portugal, diguem-ne, el portuguès de Brasil, en fi, la diferència és mínima, però vaja, tenim aquesta opció. Val, si posem en valencià, aleshores el que fem és que de seguida ja tenim totes les opcions de menús i de la barra de ferramentes, etc, està tota ella en valencià, d'acord? Molt bé, doncs a partir d'ací ja podem treballar-lo, no n'hi ha cap de problema, ja tenim valencianitzat este programa que, repetisc, és gratuït i compatible amb tots els sistemes operatius i que, a més, està instal·lat a tots els ordinadors dels centres educatius públics valencians. Molt bé, doncs moltes gràcies pel visionat i fins un altre. Salut!